Megafonia, línia 4, Clinitano. Pròxima estació, La Pau, enllaç amb línia 2, final de línia. Pròxima estació, Besòs, enllaç amb tram. Pròxima estació, Besòs Mar. Pròxima estació, el Maresme Fòrum, enllaç amb tram. Pròxima estació, Selva de Mar. Pròxima estació, Poblenou. Pròxima estació, Llacuna. Pròxima estació, Bogatell. Pròxima estació, Ciutadella Vila Olímpica, enllaç amb tram. Pròxima estació, Barceloneta, enllaç amb Rodalies i altres línies de riu. Pròxima estació, Jaume I. Pròxima estació, Urquinaona, enllaç amb línia 1. Pròxima estació, Passeig de Gràcia, enllaç amb línia 2, línia 3, Rodalies, Renfe i altres línies de riu. Pròxima estació, Girona. Pròxima estació, Verdaguer, enllaç amb línia 5. Pròxima estació, Joani. Pròxima estació, Alfons Déu. Pròxima estació, Guinardó, Hospital de Sant Pau. Pròxima estació, Maragall. Enllaç amb línia 5. Pròxima estació, Lluc Major. Pròxima estació, Vila, Via Júlia. Pròxima estació, Clinitat Nova. Enllaç amb línia 3 i línia 11. Final de línia. Si us plau, baixeu del tren.